La música també ha estat notícia a la ciutat dins el programa d'activitats culturals de Sant Jordi. Música i cançons populars com, per exemple, les caramelles, unes cançons i balls que es canten tradicionalment per Pasqua. A la nostra ciutat, la Societat Coral La Flora és l'entitat encarregada de mantenir viva aquesta tradició, que consisteix en que el grup de cantaires es planta al peu del balcó d'amics o de gent del poble per cantar unes cançons. S'hi fan acompanyar per instruments musicals diversos i d'una cistella lligada al capdamunt d'una llarga vara adornada de cintes. Però a la ciutat hi ha hagut més música aquests primers dies de primavera. Música i cançons com les que van poder escoltar les prop d'un miler de persones que van omplir de gom a gom el poliesportiu del Mig el passat 20 d'abril per veure la segona edició de la cantata infantil de Sant Joan d'Espí a càrrec de l'alumnat de l'Escola de Música Enric Granados i de diferents escoles de la ciutat. Els nens i nenes plegats van representar la cantata coral titulada Rebel·lió a la cuina, obra d'Antoni Miralpeix, i que va aconseguir el premi al millor disc infantil l'any 2000. Els nens i les nenes de Sant Joan d'Espí, així com els seus pares i familiars, s'ho van passar d'allò més bé en aquesta segona edició d'una iniciativa que, donat l'èxit aconseguit l'any passat, va haver de canviar l'escenari original del Teatre Mercè Rodoreda pel poliesportiu del Mig i poder donar així cabuda més públic. A banda de l'Escola de Música Enric Granados i de les escoles de la ciutat participants, la segona cantata de Sant Joan d'Espí ha estat possible també gràcies a la música interpretada per l'Auders, l'orquestra del plectre del nostre municipi. Tots van aconseguir una jornada plena d'emocions.